presidente de Cataluña, soy muy consciente de que en estos momentos hay mucha gente preocupada, angustiada, con angustia, incluso asustada por lo que está sucediendo y por lo que pueda suceder. Gente de todos los ideales, de todas las tendencias. La violència gratuïta, la decisió d'algunes empreses de canviar su sede fiscal, una decisió que és mala per als mercats, però no té efectes reals en la nostra economia. De fet, el que té efectes reals sobre la nostra economia, i això sí que té efectes reals sobre la nostra economia, són els 16.000 milions d'euros catalans que s'han de canviar de seu social cada any. Deben canviar de seu social cada any.